Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest vídeo anem a resoldre equacions de primer grau amb parèntesis. Veiem en aquest cas que tenim 2 multiplicat per x més 3, menys 4 multiplicat per 2x més 1, menys 2 és igual a 3 per x més 5. Aquí, si tenim el número que està, diguéssim, enganxat al parèntesis, encara que no hi hagi el punt de multiplicar o el per, vol dir que està multiplicant. Aleshores, el primer pas, el que hem de fer aquí és multiplicar el número del davant per cada un dels termes que hi hagi dins del parèntesis. 2 per x ens donaria 2x, 2 per 3 ens donaria 6, aquí el mateix, és a dir, el menys 4 ens multiplica cada un dels termes del parèntesis, menys 4 per 2x menys 8x, aquí hem de vigilar amb els signes, quan multipliquem més per més dona més per menys dona menys, i si multipliquem dos negatius, menys i menys, ens queda positiu. Aquí tenim menys 4 per 1, és a dir, 4 per 1, 4, i menys per més, menys 4. Aquest menys 2 ja no li afecta al parèntesis, per tant, aquest menys 2 el posem tal i com està, amb negatiu, i continuem. El 3 li passa el mateix, és a dir, ens afecta a la x i al 5, per tant, 3 per x, 3x, i 3 per 5, 15. A partir d'aquí, quan ja no tenim parèntesis, el que fem és posar totes les x a un cantó i tots els números a l'altre de l'igual. És a dir, tenim l'igual aquí al mig, les x a un cantó, números a l'altre. És indiferent si posem les x a l'esquerra o a la dreta i els números també. El que no posem a un cantó, ho posem a l'altre. Si deixem les x, per exemple, aquí a l'esquerra, el 2x i aquest menys 8x no els canviem de signe perquè no els hem canviat d'un cantó a l'altre de l'igual. Aquest 3x sempre mirem el signe del davant, és a dir, aquest 3x és positiu, per tant, si l'hem d'apuntar a l'altre cantó de l'igual, l'apuntarem canviat de signe, que ens donarà negatiu, menys 3x. Deixem l'igual i posem tot el que no tingui x a l'altra banda de l'igual. El 15, que és positiu, el deixem perquè no l'hem canviat de cantó. I aquest 6, aquest 4 i aquest 2, com que els passem a l'altre cantó de l'igual, els apuntarem canviats de signe. Aquest més 6 ens passarà menys 6, aquest menys 4 ens passarà més 4 i aquest menys 2 ens passarà més 2. Anem a juntar ara quan val tots els números de la x, és a dir, tenim 2 positiu, menys 8 i menys 3, podem anar fent per ordre o ajuntar primer positius i negatius i després acabar solucionant, el que vulgueu. 2 menys 8 ens donaria menys 6 i menys 6 menys 3 ens donaria menys 9x. Posem l'igual i el que fem és ajuntar aquests d'aquí. 15 menys 6 ens donaria 9, més 4, 13 i més 2, 15. És a dir, ens queda que menys 9x és igual a 15. Què fem a partir d'aquí? Doncs el número que està multiplicant a la x ens passa a l'altre cantó dividint. Aquí ens donaria 15 partit per menys 9. Quan ens passi que un dels dos és negatiu, és igual que el menys el deixem a dalt, a baix o al davant de la fracció. Normalment s'acostuma a posar a dalt, però és indiferent si el deixem aquí o aquí davant de la fracció, o inclús si el deixéssim a baix també estaria bé. Aquí, en aquest cas, la divisió no és exacta. Si la divisió fos exacta, sí que dividim i ens dona un resultat, un nombre enter. Aquí, en aquest cas, com a molt ho podríem simplificar entre 3. 15 entre 3 ens donaria menys 5 i aquest 9 entre 3 ens donaria 3. És a dir, si donem el resultat simplificat, en aquest cas ens donaria menys 5 partit per 3.